dels convidats. Avui parlarem de desobediència i poder popular, el llegat de Lluís Maria Xirinacs. Bé, ens acompanyen avui Lluís Parés, Joan Parés, membre de la Fundació Randa de Lluís Maria Xirinacs, és metge jubilat, va ser el seu metge de capçalera els últims 8 anys i col·laborador de la Fundació Randa durant 20 anys, més de 20 anys. Quim Arrufat, actualment diputat al Parlament de la Comunitat Autònoma de Catalunya per la CUP, llicenciat en Ciències Polítiques i Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona, parla alemany, anglès, francès, àrab i turc. Va ser responsable de Relacions Internacionals i Cooperació del Centre Internacional Esquerrer per les Minories Ètniques i les Nacions Ciemen, del 2007 al 2010, a través del qual va ser actiu al Consell Internacional del Fòrum Social Mundial, al Consell de Drets Humans de l'ONU i a la Xarxa Mundial. Ha estat regidor a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú per la CUP del 2009 al 2012 i, com he dit abans, actualment és diputat al Parlament. Bé, ens retrobem un any després aquí per retre homenatge a Lluís Maria Xirinacs, 7 anys després de la seva mort. Retrem homenatge a la seva militància, a la seva constància, a la seva coherència, en definitiva al seu esperit insubornable, però també volem retre homenatge a tots els lluitadors i lluitadores que ja no hi són i que gràcies a ells i a la seva lluita per les llibertats col·lectives de les classes populars dels països catalans, el nostre país ha iniciat el camí cap a la seva llibertat. Una llibertat que no serà completa sense tota la nació, sense tots els països catalans, que ho serà si no és lliure de corruptes, lliure de les 400 famílies, lliure dels poderosos, de la troika, dels lobbies financers, de l'especulació, etc. No volem la independència de Caixalònia. I és en aquest context polític que hem de recordar Xirinacs i el seu relat de la traïció dels líders. Uns líders de les mateixes organitzacions polítiques de l'actual Parlament de la Comunitat Autònoma de Catalunya i que, forçats pel poble, parlen de dret a decidir, parlen d'estructures d'estat, mentre el poble pateix la violència de la crisi sistèmica del capitalisme senil. Uns líders que no van dubtar en arraconar el poble fent desaparèixer l'Assemblea de Catalunya i finançats pels lobbies polítics europeus a participar a la farsa de la transició democràtica espanyola, tutelada pels militars feixistes espanyols. Els interessos de classe i de partit per sobre dels interessos de les classes populars i de la democràcia. Un sistema de partits que poc van trigar en arraconar l'esquerra independentista i que van col·laborar amb l'estat espanyol a reprimir-nos, torturar-nos, empresonar-nos, exiliar-nos, etc. Però l'esquerra independentista és aquí, la unitat popular és aquí per no permetre que no ens torni a trair i per retornar la sobirania al poble, per guanyar la independència total. El millor homenatge que els hi podem fer és, els que no hi són, és la victòria. Bé, us deixo amb els convidats, no sé qui començarà, no hem tingut temps ni de parlar de l'ordre, però us ara els mateixos. Bé, jo tinc encarregat d'entrada disculpar-me per arribar tard, avui és un dia una mica agitat i estava responent una entrevista i exculpar també el David Fernández perquè no vindrà perquè està bastant cansat i destrossat al final del recorregut. Avui, òbviament, l'actualitat ens va de perles per poder recordar la Joan Perla, en tot cas és absolutament escaient per recordar la figura de Xirinacs i sobretot el seu llegat, que en grans termes jo definiria com que forma part d'una tradició que no és només Xirinacs, sinó que és bastanta més gent al nostre país, però també que té un recorregut i un fil roig a nivell mundial, de la gent que ha cregut sempre en el poder de l'home i de la dona, el poder de les persones per transformar la realitat política. I per tant centren la política o posen el focus de l'acció política i l'acció política entesa com a holística, com a tot allò que afecta la vida col·lectiva de les persones, al centre de l'activitat amb les persones i no pas en les institucions o en el diner. Aquestes són el motor de canvi de la realitat i que les consciències de les persones són, per tant les idees, són el motor de canvi
Jo vaig conèixer només breument Xirinacs perquè vaig entrar a treballar al Siemen al juliol del 2007 i el 3 d'agost del 2007, devia ser l'últim dia de juliol del 2007, el vaig veure per l'última vegada i mai em vaig atrevir a dir-li res perquè era com un referent com molt respectat per mi i per tant, com que sempre anava amb neures i amb el cap pot, sobretot aquell mes que el vaig conèixer jo, sempre pensava la setmana que ve ja li diré alguna cosa i ja li diré que és un referent, etc. Ja no vaig poder dir-li mai, però durant un mes el vaig veure cada dia bastant moix. Dic que ens va de perles la situació actual perquè en realitat sabeu que estem arribant a un punt aquest setembre en el qual desobeir o no desobeir, és a dir, l'exercici institucional i civil de la desobediència, de l'instrument de la desobediència, de l'instrument de no acatar les lleis injustes i assumir una resistència civil que forci el trencament d'aquestes lleis, malgrat les penes que se't puguin imposar. Aquesta és, diguéssim, la fórmula clau de la desobediència civil com a instrument de canvi polític, seran del tot necessàries per desencallar la situació en què es trobarà Catalunya en concret a partir d'aquesta tardor. Això és precisament el que la CUP hem intentat explicar els últims 2 anys i reforçar que la paraula desobediència i la paraula independència van de la mà, però no només desobediència no només encaixa en independència, sinó en tota aquella idea que es troba una muralla legal, una muralla institucional que li impedeix avançar malgrat ser defensada per la majoria de les consciències de les persones, per tant de les persones, i per tant ser un avenç democràtic. En aquest setembre serà clau, ho hem intentat durant 2 anys explicitar en 1.001 discursos, de 1.001 formes, hem intentat apel·lar als referents internacionals que han fet de la desobediència l'arma que els ha dut a la victòria, al reconeixement internacional de la seva lluita, embargant i Mandela a tants altres, a la resistència civil no violenta contra situacions d'injustícia per fer arribar a algun lloc la reivindicació popular recolzada per la majoria i considerada justa o més justa que les lleis imposades. I això ho hem intentat explicar durant 2 anys perquè serà un concepte clau aquest setembre. I malauradament hem pogut comprovar durant aquests 2 anys que, malgrat que, com heu vist, la major part de partits polítics, aquests que ara s'encaixen dins de la pregunta de la consulta, dins de la data de la consulta, és cert que han fet una evolució notable en el tema de la consulta, mai hagués pensat ningú que Convergència ni plantejaria una llei de consultes ni plantejaria una data, però ningú. Potser sí que hi ha persones que ho pensaven, no sé. Jo personalment no ho creia i nosaltres no ho creiem, diguéssim que fos poc. Malgrat tots aquests avenços, si us fixeu i si analitzeu els discursos i les pràctiques polítiques de qui està al govern de Catalunya i que serà qui tindrà el deure de desobeir la prohibició de la consulta per part de l'estat espanyol, que vindrà de segur el mes de setembre, això és una anàlisi que hem fet nosaltres aquests 2 anys, a cada proposta o a cada passa que es podia fer en clau desobedient, en clau d'entregar el poder a la gent, en clau de creure en la capacitat de la gent per transformar la realitat, el que fan ells permanentment és tornar-ho a les institucions. Tornar-ho a les institucions i encallar-ho en un esquema de debat, en un esquema de formulació política on qui té la clau del canvi no són les persones, sinó en tot cas són les institucions. I per tant són els partits polítics i per tant són els líders. I per tant a ells queda subjecte la gent. D'aquí la nostra gran crítica quan en determinats moments se'ns crida a estar tots amb el president. Això pot entranyar diferents idees, aquesta clau, tots amb el president. Nosaltres podem entendre que la gent ho digui en el sentit de respectar la consulta i respectar l'acord adoptat i per tant no. Però en realitat tots amb el president no és una frase innocent. És aquella cultura política defensada des del poder que porta a no entregar el poder a la gent, sinó que qualsevol idea que surgi de la gent que comença a tenir èxit intentar quedar-se-la cap a la institució. I això ha estat un esquema recurrent en la gestió de tot el procés que s'ha fet des del poder i en el qual hem intentat confrontar-nos nosaltres dialècticament per fer evident que sense desobediència segurament no serà possible la independència, que en la forma de gestionar el poder, que es deriva d'una gestió institucional, una gestió des del poder, una gestió des dels líders, en ella mateixa està inclosa la probable traïció o la traïció que ens havia
ens havia també alertat o que ens havia de fet descrit xirinacs i alertat per futurs moments polítics i moments històrics. Encara hi som, òbviament, a temps perquè ho podrem quedar al té la gent. Nosaltres no ens va agradar gens la lectura que es va fer en determinat moment des de determinats espais de la societat civil mobilitzada en defensa de la consulta, la Gabriela. Quan en determinat moment tota aquella acumulació de força al carrer que s'havia obtingut des de molts moviments, entre altres iniciats per Lluís Maria Xirinacs, però continuats a través de la plataforma pel dret a decidir i de tantes plataformes, va arribar un moment on es va dir, es va apel·lar des dels portaveus d'aquests mateixos moviments a dir ara traspassem la responsabilitat del moment als partits polítics i a la institució. Nosaltres és una cosa que no faríem mai. En tot cas, us convidem a compartir el camí, sou imprescindibles per compartir també el camí perquè hi ha moments que només es poden gestionar, o sigui que només es poden acordar des de la institució, com és la convocatòria de la consulta. Però mai traspassar cap mena de legitimitat a les institucions i als partits polítics perquè és molt probable que no ho gestionin de forma absolutament diferent. La mateixa reunió que s'ha produït avui a la Moncloa, que a tothom li pot semblar que és bastant lògica i evident, en realitat ho té molt poc de lògica i evident. Perquè el que hagués hagut de fer un govern que cregués en el poder de transformació de la gent i que a més sapigués que la clau serà la defensa popular que faci de la gent de la decreta convocatòria, perquè si l'Estat el prohibeix hi haurà la gent al carrer i punt, i a ella et veuràs i ella és qui t'ha donat l'autoritat per poder parlar de la consulta. El que hauria d'haver fet, i no només aquesta moció, les anteriors, és legitimar el poder de la gent, assignar una comissió de ciutadans que anés a parlar amb el govern espanyol. I no pas autoatorgar-se com un partit polític més dels signants de l'acord que per raons molt conjunturals és al govern, si hi hagués eleccions ara ja no seria el govern, normalment no seria el partit majoritari, anar a negociar de la consulta, de les inversions a l'aeroport i de 20 no sé quants temes més que anar a parlar. Perquè és una altra vegada, us semblarà innocent, però i ho trec, no ho trec perquè ara vulgui criticar els formats ni res, ho dic perquè crec que és una reflexió pertinent entorn al debat de la desobediència i al debat de qui té el poder de transformació i per tant a qui s'ha de rendir, qui ha de ser, qui ha de portar el lideratge dels processos de canvi i a qui s'ha de veure aquí per fer possible aquests processos de canvi. No és una qüestió innocent ni és casual i entra dins de la lògica que us he explicat de la tensió permanent o de la gestió permanent que ha fet aquest govern o que en general fan les institucions d'intentar quedar-se amb la legitimitat l'autoritat, la legitimitat, la força de la reivindicació popular per gestionar-la en privat, en despatxos, en Moncloes, a porta tancada i amb possibles resultats que resultaran forçosament o molt probablement en traïció, perquè en realitat sabem i sabíem des del principi que l'estat espanyol no permet triar la consulta i sabíem des del principi que l'única força de canvi era la gent i la capacitat de desobeir d'aquesta gent mobilitzada. Això ho sabíem, aquest esquema el sabem des del principi. No crec que ningú en aquesta sala pensés que l'estat espanyol s'avindria a acordar legalment un referèndum que acabaria automàticament amb la desaparició del propi estat espanyol i amb l'enfonsament del règim constitucional del 78 i per tant amb l'enfonsament del bipartidisme. I a més, si era sota el govern del Partit Popular, amb la davallada electoral i derrota definitiva electoral del Partit Popular, perquè el seu votant nacionalista espanyol no li tornaria a donar. Per tant, que l'estat espanyol era un mur ho sabíem. Que la nostra força no era la Generalitat, que és una administració territorial de l'Estat, ho sabíem també. No és la nostra gran arma de la Generalitat, és una administració subordinada, per molt que la governi un partit nacionalista o la pogués governar un partit independentista, en realitat és una administració que no intervinguda, o sigui, ja ho està intervinguda perquè és una descentralització de l'estat espanyol. Per tant, quina sabem que havia estat sempre la nostra força? La gent ho ha estat sempre en processos de canvi. La gent, ja ho sabíem, que aquesta era la base, la gent, la seva mobilització, la seva conscienciació, la seva connexió els uns amb els altres, la seva solidaritat interna, però sobretot la seva determinació. I la determinació de la gent davant de lleis que són murs, davant d'estats que són murs, aquesta determinació que es transforma quan topa amb el mur, amb la seva capacitat de desobeir. Perquè si no, o això o un conflicte violent, clar, si no s'és capaç de desobeir. Però en tot cas, la creença que tenim nosaltres en la capacitat de transformació de la desobediència també és perquè pensem que les lleis injustes no són eternes i que en tot cas quan són contrastades amb realitats que les posen en evidència de forma permanent acaben caient
pel seu propi pes i per tant aquesta acció repetida i contínua de picar contra el martell amb la força de la gent organitzada. Però clar, la força de la gent organitzada és un perill públic, no per nosaltres, que som gent, que no hi tenim res a portar. És un perill públic per qui té privilegis, perquè una vegada t'has carregat una llei injusta i has comprovat la capacitat de transformació que té la gent organitzada, et pots plantejar, escolta, aquella altra injustícia com ho tenim? Estem encara amb ganes? Podem tirar una mica més endavant i podem acabar amb aquella segona injustícia, i això va directament en contra, és inversament proporcional als privilegis de les minories que gestionen el poder, que gestionen els diners i que gestionen els privilegis polítics. I, òbviament, d'això n'és conscient determinada gent, d'això n'és conscient també el poder institucional, el poder econòmic, i per això, de la gestió de tot aquest procés cap a la consulta, també n'hem intentat permanentment traspassar la legitimitat de la reivindicació cap a partits polítics, cap a líders i cap a institucions. I la reunió d'avui ha estat un exemple. Veurem, aquest setembre serà molt important i es posarà en pràctica bona part del que hem pogut aprendre en aquests últims 30 anys, per dir-ho d'alguna manera, de la capacitat que hem pogut adquirir de ser conscients de la importància de la desobediència quan el Parlament convoqui amb la legitimitat que té democràtica, o sigui, aprovi la llei de consultes, el govern i el president, i això ho faran, convoqui la consulta, l'estat espanyol la prohibeixi i s'hagi de decidir entre obeir l'estat espanyol o obeir el teu Parlament i obeir la teva gent. I si el govern es decidís per obeir el Parlament i per obeir, per tant, la voluntat majoritària de la seva població, només li quedaria una arma per defensar-se, que és la població mobilitzada. I per tant, serem claus nosaltres per pressionar perquè passi això i per defensar després aquesta decisió si es pren en aquesta clau. I en canvi serà una gran derrota, però serà una gran derrota d'aquesta voluntat permanent de treure el poder a la gent i incorporar-lo a les institucions i retenir-lo a les institucions si la decisió finalment és l'estat espanyol ens l'ha prohibit, jo ja l'he convocat, jo ja he complert, fins aquí podem arribar, pleguem veles i anem a unes eleccions o anem a un altre. I jo volia contemporitzar, diguéssim, les reflexions de Xirinacs, la importància de la desobediència, més que en la seva figura, que òbviament tindrem molt poc a dir al costat de qui s'haurà reconegut molt més i en pot parlar molt més, sinó contemporitzar-la i contextualitzar-la en la seva vigència i importància en el moment actual, en el context actual més immediat que ha passat avui, diguéssim, i que en el proper mes marcarà, mes i mig marcarà l'actualitat del país i segurament el futur polític del país també. Jo ho deixaria aquí, si hi ha cas després, si hi ha més debat i això us pot intervenir. Perfecte. Un petit parèntesi que presentarem la Lia Serra i Teresa Tiani, em dic bé? Nascuda a Mataró l'any 51, és activista per la pau i el desenvolupament, membre d'Entre Pobles, expresidenta de la Federació Catalana d'ONGs pel Desenvolupament, impulsora de les Brigades Internacionals de Pau a Guatemala i va ser membre de la plataforma Anti-OTAN i de la Crida. És una dona referent en l'àmbit de la desobediència. És membre del Centre Josep Maria Delàs d'Estudis per la Pau, de Justícia i Pau, i membre de Fundació per la Pau. Soc molt vella i he fet algunes coses. Això és, no? Jo em toca a mi ara? Molt bé. Sí, no, com voleu. El que passa que el diputat m'ha trepitjat la meitat de la intervenció. No hi fa res. Primer demanar disculpes. Volíem fer desobediència civil no atenent a la parada dels Mossos d'Esquadra, però era una mica poc oportú, podríem dir. Entre altres coses perquè la desobediència civil implica que acceptes les conseqüències. I per tant, acceptar les conseqüències de no parar quan els Mossos d'Esquadra et diuen que paris, doncs ja sabeu quines són, no? Acabes el trillo i llavors no acabes de fer una cosa d'aquestes, no? Bé, jo, després del que he sentit del company, dir poques coses, potser, no? Perquè em sembla que ell ha sigut capaç de resumir amb l'actualitat que estem vivint i amb el futur immediat que tindrem, que si no desobeïm acabarem sent súbdits
reals del nou rei de les Espanyes. Per tant, penso que la desobediència, com ell marcava, començarà a ser una pràctica que haurem d'entomar de manera molt clara i molt decidida. De fet, a la història n'hi ha d'experiències de desobediències i moltes. En petites o en grans escales, tots i totes han fet moltes desobediències civils. Començant per Eva, que en va fer una de brossa. No coma, sí como. Allà la cosa ja va començar a trompollar una mica, no? Però bé, què vull dir amb això? Vull dir que, precisament, quan parlem de desobediència civil, del que parlem, curiosament, és de democratitzar la democràcia. I encara que pugui sentir-se com una mica raro, diria sí, la finalitat de la desobediència civil és democratitzar la democràcia. Per què? Perquè, tal com diuen alguns grans experts com el Sartori, el sistema democràtic, que teòricament ens empara, té tres grans peus democràtics. Hi ha el peu democràtic polític, la democràcia política, que vol dir que ens dotem d'unes institucions i d'uns processos on teòricament la gent decideix, tria qui ens ha d'orientar en el camí i qui ha de governar. Hi ha una democràcia social, que és un peu imprescindible també, que és aquella democràcia que ens dona un espai i que ens reconeix com a ciutadans i ciutadanes, no només perquè tenim unes institucions dites democràtiques, sinó perquè es creen uns espais de participació social. I tenim una democràcia econòmica, si volem una verdadera democràcia. Una democràcia econòmica que vol dir que entre la democràcia política que té les institucions, la democràcia social que es fa sentir, aconseguim una democràcia econòmica que vol dir una redistribució de la riquesa que generem, perquè la riquesa no la generen els governants, ells la gasten, la riquesa la generem nosaltres, doncs una redistribució de la riquesa que generem la ciutadania d'una manera cada cop més equànime, més equitativa, que cada cop acabi més amb les diferències de classe i amb les diferències d'ingressos. Bé, el problema és que estem en un moment, i aquests últims anys, els que hem sigut tota la vida anticapitalistes, ja sabíem que això de l'estat del benestar era un cuento xinès, però ara s'ha acabat de confirmar que era un cuento xinès i més coses, podríem dir. Per què? Perquè s'ha demostrat que la democràcia política que teníem és una democràcia que està absolutament cooptada pels capitals financers, per les transnacionals, per als interessos aliens a la ciutadania. La democràcia social és inexistent. Vull dir, cada cop s'escolta menys a la ciutadania, cada cop aquesta democràcia política s'ha convertit més en una democràcia segrestada per als polítics oficials de torn, salvada la CUP, no, un doctorat, hi ha gent de bé, de tant en tant en surt algun de bo. I per tant, una democràcia social inexistent, perquè no hi ha camins que permetin una democràcia més participativa, i la democràcia econòmica, òbviament, és inexistent. Si en els últims 40 anys mai havíem vist la davallada econòmica que s'està visquent en aquests moments gràcies a la crisi del sistema que ells mateixos han inventat. Per tant, podem dir que tenim una democràcia absolutament desprestigiada, descavalcada i desmuntada. No podem parlar que visquem realment en un procés democràtic. I per tant, la desobediència en què es converteix? Es converteix en un element, s'ha de convertir en un element que redreci aquesta desviació política de la democràcia i que retorni a reconstruir una democràcia política, una democràcia social i una democràcia econòmica, que sumades totes tres és el que pot fer una societat més o menys equilibrada, una societat més o menys on tothom tinguem un nivell de qualitat de vida i el cobriment de les necessitats bàsiques, que és el manteniment de la vida, la dignitat de la vida i la llibertat, i que més o menys tothom ens puguem moure amb aquells paràmetres. Això què vol dir? Vol dir que la dissidència, si bé combat aquestes tres carències, la no democràcia política, la no econòmica i la no social, també té tres moments, podríem dir. Té el primer moment, que des de la no violència és el procés clar, això el Xirinac ho sabia molt bé, que és la primera actitud de dissentir. Dissentim. No ens agrada el que hi ha. No ens agrada políticament, no ens agrada econòmicament i no ens agrada socialment. No ens agraden algunes lleis, no ens agraden el sistema que les sustenta i no ens agraden els procediments amb els que les fan fer complir.
El segon moment és el de la resistència, de dir, bueno, ja no és només que dissenteixo que no estic d'acord, és que argumento per què no estic d'acord, és que dic que és el que jo m'estimo més a el que hi ha, és que plantejo realment la meva manera de veure la realitat, sigui en qualsevol dels temes. Si és en tema social, podria ser amb lleis, per exemple, tindríem molt que dir que tenen que veure amb la migració. Si parlem de seguretat ciutadana, podríem dissentir en moltes coses de la nova llei, de la reforma de la llei de seguretat ciutadana i de la reforma del nou codi penal, que en fi, que ens converteix a tots en ciutadans d'entrada ja culpables. Després, si algú pot demostrar que és innocent, ho farà. Però d'entrada serem tots culpables. Almenys tots els que esteu en aquesta sala, segur, perquè per la pinta que feu, segur que us toca alguna cosa. No? Això ben segur. Per tant, la resistència. I l'últim punt, que és el punt cabdal de la desobediència civil, és la incidència. O sigui, no només ens manifestem, ocupem un local, fem una vaga de fam, no només repartim octavetes, no només fem xerrades, resistir per explicar per què estem en desacord i què volem, sinó que tot això va enfocat a aconseguir un canvi en benefici d'una major part de la societat. La incidència. Volem incidir, volem canviar, volem modificar. Volem canviar una situació per una altra, volem canviar una llei que no ens agrada, volem canviar un costum, volem canviar un costum que s'ha convertit possiblement ja en llei. Per entendre's, poso un exemple. Les dones, algunes dones musulmanes en alguns països musulmans, que sabeu que són absolutament violentades en els seus òrgans sexuals per la costum religiosa que es fa. Això no hi ha una llei que ho obligui, però la costum és tan forta com la llei. Per tant, la desobediència també va a costums que tenen un caràcter de llei. Per tant, la desobediència civil és un acte públic, no és un acte clandestí, és un acte voluntàriament il·legal perquè ets conscient que estàs incomplint una cosa i que aquest incompliment té un preu, té un cost, i que aquest cost, a més, estàs disposat a pagar-lo. Els nostres insumisos, insumises no vivien, no? Morals sí, però militars no, els nostres insumisos sabien que el fet de ser insumisos volia dir que acabarien a la presó i assumien el fet d'anar a la presó com una manera de lluitar en contra dels exèrcits i en concret, com que en contra dels exèrcits en global no hi ha cap llei que defensi l'exèrcit, però sí el servei militar obligatori, que era la base en aquell moment de l'exèrcit. És una acció no violenta, i no violenta per aquells que algun dia arribarem a ser no violents de veritat, perquè això és un procés, ningú neix no violent, ens hi fem, no? No violenta pels que ens manifestem dintre de la no violència, perquè moral i èticament creiem que és la millor manera de fer-ho, però també hi ha molta gent que no parteix d'una no violència holística com podria ser la gandiana, però que en canvi estratègicament plantegen que paga la pena fer un acte no violent perquè ens acosta més gent, perquè ens permet una situació de relació més tranquil·la, perquè forma part la no violència de la nostra quotidianitat, per sort aquí no estem a casa, i per tant és una manera d'ajuntar-nos amb més gent. I també és un acte, la desobediència civil, que no es fa amb un pim-pam-pum, o sigui, la desobediència civil no és quelcom que tu t'aixeques i dius, mira, avui faré desobediència civil, com aquell que diu fer una truita de vedades, no? No, la desobediència civil, les campanyes de desobediència civil comporten un gran treball, comporten primer aquest treball d'explicar la dissensió, d'explicar per què dissentim, d'arribar a la gent, de ser capaç que la gent entengui i faci costat per tal de ser quants més millors i canviar aquesta situació. D'acord? La desobediència civil no busca mai una excepció per la teva activitat personal. Això seria més l'objecció de consciència. Jo objecto i per tant jo no m'involucro. La desobediència civil no, és sempre col·lectiva. El bé que busca no és individual, sinó que és col·lectiu. Per això tenim una bona pensadora, una bona filòsofa, jueva, la Hannah Arendt, que deia l'objecció de consciència és l'actitud de la persona bona. La desobediència civil és la postura del bon ciutadà, de la ciutadania, perquè el que busca és el benefici del conjunt. Quins són els enemics de la desobediència civil? En tenim molts. Sobretot un que és molt important, que és la por. Per què? Perquè precisament Gandhi era molt bon home, però de tant en tant les deia molt gruixudes, deia algunes molt fortes, i deia, bueno, els pobles que es deixen oprimir és perquè volen.
perquè l'opressor és un i els opresos són molts, per tant, com pot ser que un pugui sobre tants, no? Gandhi també deia, i amb això era molt precís, no? Més no violent que en Gandhi és difícil, però deia, si has de ser un no violent que et quedes a casa i no fas res, més val que siguis una mica violent i facis alguna cosa com a mínim, no? El que menys defensava el pobre Gandhi era la inactivitat, per això ell sempre va defensar una desobediència civil i la va practicar activa, massiva, compromesa i política. Per què? Perquè la desobediència civil és una eina de transformació política. No és una eina de creixement moral, això ho aconsegueixes en el procés, possiblement, no és una eina de satisfacció personal, si canvies la llei incidint pot ser que tingui satisfacció, però sobretot és un instrument per la lluita i la transformació política. Per què l'apunt? Doncs perquè aquesta democràcia fallida, aquesta democràcia absolutament desprestigiada que tenim, què ha aconseguit? Ha aconseguit convertir-nos en súbdits en lloc d'en ciutadans. Aquesta jugada perpètua que ens fa aquesta democràcia de que les majories tenen la raó i que les minories tenen que acatar les majories és una enganyifa de molt de cuidado. Perquè la majoria, busqueu el diccionari, diu són más, no són mejores, són más. Les majories són más, no que són mejores. Són más. Per tant, simplement diu que són més, no que tenen raó, no que tenen la veritat. I aquí estarem d'acord que si ens fan triar entre la veritat de la majoria del PP o la veritat dels 3 de la CUP, doncs no cal que preguntem en quins quedem, no? Per tant, les minories moltes vegades tenen més raons que les majories. Però això és un element de domini i d'això s'ha fet tota una parafernàlia política, totes unes legislacions, unes estratègies, unes constitucions. Aquesta constitució que tenim, que no és una constitució, és com una faixa de tortura de l'edat mitja, d'aquelles que eren de ferro, no? Per què? Perquè és una cosa que no es pot tocar, que no es pot moure. Som l'únic país que no podem canviar mai les constitucions, menys que sigui per fer cas a la Merkel i llavors sí, posar a la Constitució el grau de deute que pot tenir el govern. Llavors sí que es pot canviar la Constitució. No sé si sabeu que això s'ha fet en aquest país, sense consultar el Parlament, es va canviar la Constitució, cosa que no té quasi cap Constitució del món, per dir quin nivell de deute pot tenir el govern. Per això sí que es pot canviar la Constitució. Però per escoltar la veu de majories, perquè a Catalunya vam ser una majoria quan a l'Estatut, no? Per incorporar majories dissidents però majories, llavors no es pot canviar la Constitució, no? Quin altre element tenim? Tenim l'element de que la majoria, aquestes majories electorals, es creuen amb el dret de desconèixer la dissidència. L'objecció, la desobediència civil és també, com hem dit, un pas de dissidència. I per tant, la maduresa d'una democràcia real, d'una democràcia inclusiva, seria també el nivell de respecte que té envers a les postures que defensen aquestes minories. Perquè, clar, el cas, per exemple, nostre català, és molt divertit, perquè nosaltres podem ser minories si mirem a Espanya, però som majories si mirem a Catalunya. I aleshores, no? Jo puc, en un moment donat, votar una llei i votar un partit i ser una majoria, però això no m'obliga a pertànyer permanentment a el que diguin aquelles majories. Això ho vam veure aquí. Aquí va haver-hi gent que va fer desobediència civil al PSOE quan la campanya anti-OTAN. Com a desobediència civil, per dir, el PSOE deia hem de dir sí a l'OTAN i tots els militants han de dir sí a l'OTAN, era un costum que per als militants del PSC tenia caràcter de llei, però en canvi van haver-hi molts militants del PSC que van votar no a l'OTAN. Per què? Perquè encara que fossin militants del PSC, la seva consciència, el seu posicionament polític, el seu posicionament antiblocs i antimilitaristes els feia a dir, digui el que digui el meu partit, jo com a persona voto que no a l'OTAN. Perdó? Va ser ministre de la guerra. Sí, va ser ministre de la guerra. Sí, un socialista. Bueno, socialistes. pitjors en veurem, no l'administrat encara. Per tant, vull dir que la desobediència civil té aquest parany de trencar aquestes submissions que nosaltres mateixos ens hem creat. La submissió a les majories, la submissió a les lleis. Les lleis no són més que guies, són articulacions. Les lleis haurien de ser normes que regulen la convivència. Però quan les lleis que teòricament regulen la convivència, per tant vol dir
que regulen drets, regulen deures, regulen responsabilitats, quan aquestes lleis políticament o moralment o èticament no responen al benestar de la ciutadania, són lleis que obligatòriament, des d'un punt de vista ètic, hauríem d'incomplir, hauríem de desobeir. I torno a dir el mateix, no? Vull dir que hi ha una cosa que, i això el Rajoy aquests dies està una mica preocupat, em sembla, no? Què passa? Que no sé fins on arribarà o no arribarà, perquè després també cada un són fills dels nostres pares i les nostres mares, no? Però suposo que al senyor Rajoy no li fa cap gràcia sentir el senyor Mas dient-li sí o sí farem la consulta. El senyor Mas, no ho diu la CUP, si ho diu la CUP és el que ha de dir, no? Però ho digui el senyor Mas, no? Sí o sí farem la consulta. Carai, no? Déu. Carai, aquests estan perdent la por. I quan nosaltres comencem a perdre la por, ells en comencen a tenir. Quan nosaltres comencem a perdre la nostra subsumissió, ells comencen a tontollar amb la seva imposició democràtica. Quan nosaltres comencem a palesar de manera massiva la nostra dissidència, i més si ho fem de manera pacífica, que no es poden dir terroristes, encara que ens ho direm, perquè la reforma del Codi Penal ja tipifica la resistència no violenta activa com a terrorisme. Suposo que això ja ho curareu on pugueu, els que esteu en aquestes coses. Per tant, vull dir, aquí està el parany, que ells mateixos ens estan portant i ells mateixos ens ajuden a donar-nos compte que aquesta dinàmica perversa de majories i minories, aquesta dinàmica perversa de les lleis com a cuirasses, aquestes dinàmiques perverses de la inamobilitat de les normes, aquesta dinàmica perversa de que entre governant i governat no hi ha flux, aquesta dinàmica perversa de que tu pots triar, pots elegir però no pots decidir. O sigui, el segrestar absolutament la capacitat de decisió de la ciutadania és el que ens ha portat en aquests moments d'una manera molt majoritària i molt massiva, com mai havíem vist en els temps passats, a veure gent capaç de dir no, ja n'hi ha prou, jo estic disposat a desobeir, estic disposat a fer valer el meu criteri, estic disposat a fer valer la meva posició, perquè és una posició col·lectiva, perquè és una posició que beneficia, perquè és una posició que ens ha de portar més enllà en qualsevol dels àmbits. Mirem l'àmbit nacional, mirem l'àmbit polític, mirem l'àmbit de drets individuals, mirem l'àmbit dels drets de les dones, prou pena tenim amb el Gallardón i les seves lleis restrictives, etc. Per tant, jo penso que aquest és el moment amb el que ens trobem. I el moment on realment la desobediència civil, si bé s'ha practicat des de fa temps, pot donar un salt considerable. A mi hi ha una cosa que em preocupa i que voldria situar-la dintre de la contextualització que feies. La llibertat té un preu. La llibertat no és gratis. I quan tu desobeeixes, quan desobeïm, fem un acte de justícia des de la nostra llibertat. Però aquest acte de justícia, aquest acte legítim que fem, que és la desobediència, des de la nostra llibertat, té un preu, té un cost. Per això la desobediència civil, des del punt de vista estricte, diu que hem de ser capaços d'entomar les conseqüències d'aquesta acció. I això penso que ho hem de tenir-ho molt clar, perquè mai la llibertat ha sigut gratis. Mai. Mai la democràcia ha sigut regalada. Mai. Tot ha sigut lluitat, aconseguit i defensat. I per tant, avui la desobediència que haurem de fer, que ja s'han fet, últimament hem tingut diferents demostracions de desobediència civil de molt diferents nivells, des de la desobediència civil que poden fer la gent de la PA, que fan pràctiques de desobediència civil, la desobediència civil que van fer molts ciutadans i ciutadanes no pagant les autopistes, des de la desobediència civil que han fet a molts barris de Barcelona no pagant la quota de l'aigua. O sigui, hi ha diferents graus de desobediència civil. Ara, la conjuntura avui ens emplaça davant d'un altre nivell de desobediència. I d'un altre nivell de desobediència des de la que el poder, aquest poder que manté una democràcia formal, ell sí que s'està acuraçant. No és per res que la reforma del Codi Civil, la reforma de la Llei de Seguretat Ciutadana,
van dirigides precisament a poder acabar d'entrada, des del primer moment, amb qualsevol tipus de resistència i amb qualsevol tipus de dissidència. No només de resistència, sinó de dissidència. I per què? Perquè saben, perquè preveuen, perquè els últims anys s'ha vist com la ciutadania, per diferents causes, raons, unes més polítiques, unes més econòmiques, unes més socials, però en fi, que la ciutadania hem sigut capaços d'organitzar-nos, a sortir al carrer, no tant com voldrien, no tal com ens demana la CUP, no tant com fora necessari, però bueno, comparat amb anys enrere s'ha sortit. Clar, això és un semàfor que en el poder li diu alguna cosa està passant i hi ha gent disposada a córrer risc. Hi ha gent disposada a desobeir i hi ha gent disposada a posar-hi tota la carn que calgui per tal que aquesta batalla pacíficament la guanyem. I això ho hem de pensar-ho. I a mi em dol molt quan a vegades parlem, que no s'ha fet en aquesta taula, però quan a vegades parlen molt lleugerament de la desobediència civil. Hem de fer desobediència civil, com qui diu hem de fer una manifestació. No, desobediència civil és una cosa molt més sèria. Si realment volem incidir, si realment volem canviar. I per tant, la desobediència civil s'han de planificar bé, són campanyes que s'han de fer molt ben fetes, són campanyes que s'han d'argumentar moltíssim, són campanyes que han d'estar basades en unes documentacions, en uns arguments i en uns criteris i en uns principis molt clars i molt estesos, són campanyes que cal divulgar moltíssim per tal de cada cop ser capaços d'implicar a més gent, i són campanyes que són llargues en el temps. No són la desobediència civil, no és una pràctica que dius la setmana que ve farem desobediència civil, no. Són unes campanyes que tenen una duració, un temps, depenent molt també de quin és l'objectiu últim que perseguim. Òbviament, la desobediència civil que feien els nostres insumisos, si ho haguessin continuat fent desobediència civil, insumissió, fins que ho hagués de reportar l'exèrcit, encara tindríem les presons plenes, però ho van solucionar per la via directa, de dir ja no hi ha milla obligatòria. Per tant, com que són voluntaris els que s'incorporen, doncs ja està. Ara es lluita contra l'exèrcit, els antimilitaristes, des d'uns altres esquemes, com per exemple des de l'objecció fiscal, etc. Per tant, i amb això acabo, l'acte d'aquesta pràctica de justícia, d'actes de legitimitat, que és el que volem fer des de la desobediència civil, és, entre altres coses, un acte no només de la nostra consciència, sinó també important de la nostra llibertat. De la nostra llibertat de pensament, de la nostra llibertat com a ciutadania i de la nostra llibertat en tant i en quant no volem ser súbdits ni súbdites, sinó que volem ser ciutadans i ciutadanes amb capacitat per projectar el nostre futur. Això és la més gran finalitat de qualsevol ésser humà. Mantenim la vida, dignifiquem la nostra vida per tenir llibertat. Llibertat en el sentit de tenir dret a projectar la nostra vida, de tenir dret a decidir per tot, sobre tot i amb tots. Per tant, aquest és el camí que ens espera. I saber que això té un preu. I saber que aquest preu l'haurem de pagar. I per tant, caldrà mesurar quines activitats de desobediència civil plantegem, de tal manera que siguin plausibles i que siguin suficientment abarcables perquè puguin encabir la gent necessària perquè no es puguin empresonar tots, tot i que canvi el Codi Civil i tot i que canvi la Llei de Seguretat Ciutadana. Posar a presó de cop a 10.000 persones o 15.000 persones seria un trauma per al Rajoy. Entre altres coses perquè ens haurien de posar a les escoles, o haurien de treure tots els que estan ara i posar-nos a nosaltres. O les plantes dels hospitals que estan buides, alguna cosa. Però bueno, després en parlem més si volem. Gràcies. Bona tarda a tothom. Bé, jo us parlaré d'una altra manera perquè jo el que vaig fer va ser conèixer i seguir molt en Lluís Maria Xirinacs, que evidentment, pel que han parlat els meus dos abans, és una figura que està adquirint un relleu i cada vegada adquirirà més a mida que el anem coneixent. Aquí us he deixat, la Fundació Arran de Xirinacs intenta divulgar el llegat de Lluís Maria Xirinacs, que en part és molt desconegut. Tenim aquí, qualsevol de vosaltres després pot recollir un full d'aquests on hi ha les adreces electròniques on estem penjant tota l'obra de Lluís perquè sigui assequible a qualsevol i gratis.
Aleshores, un cop dit això, jo us explicaré el següent. Com ha dit ell, jo vaig ser el metge de capçalera d'en Lluís Maria Xirinacs els 8 anys anteriors a la seva mort i vaig estar col·laborant amb ell a la Fundació des de més de 25 anys abans, veient-nos pràcticament 2 cops per setmana i treballant en unes coses que ara us explicaré. Permeteu-me la metàfora de dir que d'en Lluís Maria Xirinacs la majoria de gent en coneix, com de la lluna, la cara visible. És a dir, les seves plantades, les seves desobediències, les seves vagues de fam, que per cert, no sé si ho sabeu, però en Lluís Maria Xirinacs va fer 8 vagues de fam, 2 de més de 40 dies i una de 6 dies de menjar i beure. Això està molt aviat dit, però és brutal. És a dir, aquesta de menjar i beure precisament va ser perquè el van agafar i el van portar a una presó per capellans. I va dir, no, jo vull anar a la presó normal. I el Lluís va estar 6 dies, va estar a punt de morir, sense menjar ni beure. Tot això són actes de desobediència que deia ella, ens hem de plantejar els nostres actes de desobediència fins on estem disposats, on en Xirinacs estava disposat fins a donar-hi la vida. I en aquest sentit és un gran referent. Bé, d'aquestes 8 vagues de fam, repeteixo, una va ser de 6 dies sense menjar i beure. Perdoneu, però és que és brutal això. I de les seves estades de presó. Això més o menys es coneix. Això seria la cara coneguda o la cara visible de la lluna. Doncs la cara oculta de la lluna o el Xirinacs és que, a més d'això, era un gran estudiós. És una cosa que no li coneix gaire gent, però una capacitat d'estudi brutal. Era un home que als 60 anys va fer la carrera de filosofia, va treure 11 matrícules, ni més ni menys, va treure 11 matrícules, 8 sobresalients i 8 notables. Va fer la tesi doctoral i la tesi doctoral va tenir premi de cum laude per unanimitat del tribunal entre els quals hi havia el Terry Carles. Aquest model, aquesta tesi doctoral es diu un model per entendre la realitat des d'un punt de vista global. Això està molt de moda, hem d'entendre les coses, hem de globalitzar, hem d'entendre global. Però és que la globalització s'ha fet de moltes maneres i molt malament a vegades. I ell fa un mètode. Bé, això us ho explicaré després. El primer que us vull parlar és de la seva mort. Són 3 aspectes. Parlaré de la seva mort, de la seva capacitat d'estudi fent una tesi doctoral i un model filosòfic interessantíssim, i finalment una cosa que encara és més desconeguda d'ell, que és a 3 anys va estar estudiant, i amb això vam compartir, a una persona que no coneixeu ningú vosaltres, però alguna sí, que és Agustí Xaló de Sobirà. Us parlaré d'aquest Agustí Xaló. Agustí Xaló va investigar l'economia, va investigar el diner, i el Xirinacs s'hi va interessar tant, que va estar 3 anys, us imagineu una persona, quan ja va plegar del Beat, als anys 80, va estar 3 anys anant a classe 2 cops per setmana, cada tarda, i 2 hores, escoltant el Xaló. Jo en aquells moments tenia un any sabàtic i vaig fer de secretari del Xaló i preparava tots els apunts que ell donaven a la classe. I per tant vaig viure molt bé aquest interès com va copsar el Xiri, la importància de tots els coneixements del Xaló, i després em va fer un llibre. Un llibre que malauradament, ho sento molt, això va ser l'any 80, es va dir Tercera Via. Si dic perquè la Tercera Via ja està superprestigiada. En aquells moments, Tercera Via no l'havia dit ni el Toni Blair, en aquells moments, parlo de l'any 81, doncs era una visió que permetia que el sistema general, que en deia l'Agustí Xaló, fos quelcom que estava entre el capitalisme neoliberal brutal i el comunisme estatista que tampoc acabava de funcionar. Per això li van dir en aquell moment Tercera Via. Jo crec que s'hauria de borrar aquest nom i simplement dir sistema general de l'Agustí Xaló. Però bueno, això us en parlaré. El primer de la mort del Xiri. La mort del Xiri jo la vaig viure molt en primera part. Jo quan vaig visitar el Xiri per primera vegada com a metge, era l'any 99, ja em va dir que ell havia decidit el lloc on volia morir, si hi havia cap accident entremig, si no es moria abans per alguna circumstància, tenia el lloc decidit i que la data també la volia decidir, que creia que era un dret que tenia i que es volia preparar per fer-ho així. Jo li vaig dir que estava d'acord amb aquesta teoria i per tant no vam tenir cap problema amb qui ja fos el seu metge. Durant uns quants anys ells van anar preparant, es va preparar sobretot a partir del moment, no sé si ho recordeu, però l'any 2000 es va plantar a la plaça Sant Jaume per la independència de Catalunya. I semblava un boig que eren 4 replegats els que es trobàvem allà. L'any 2000, si hagués vist el que ha passat després, estaria, suposo, encantat. Però bé, en aquell moment només va poder durar 100 dies. A l'abril li va agafar un atac còlic renal, el vaig acompanyar a l'hospital clínic, li van diagnosticar un còlic renal i no va poder continuar. Llavors ell va decidir que ja que en aquest món no podia fer el que la seva consciència li demanava, que era plantar-se fins a aconseguir la independència de Catalunya, perquè el que no es tractava és que estigués a la plaça Sant Jaume amb una camilla, doncs que entregaria el que li quedava de vida, el reste de la seva vida, ho entregaria per la independència de Catalunya. I va començar a preparar la seva mort 5 anys abans, escrivint uns dietaris, això només ho sabíem jo i alguna persona més molt poques,
amb un secret total. Ella em va dir, quan jo em mori tu pots explicar el que vulguis, de moment això serà una complicitat que tenim, i així va ser. I ara començo a poder parlar tranquil·lament perquè realment és un fet colossal la mort del Chiri. És la mort d'un cap de tribu mítica, no la d'un xaman, com va dir el forense. És curiós, perquè el forense que li va fer l'autòpsia, però això és la mort d'un xaman. Per què? Perquè no va descobrir quina substància li podia haver provocat la mort, quan el Chiri no va adquirir cap substància. Però ell es pensava que tenia una recepta secreta i que amb aquella recepta secreta, això es pensava el forense. I el forense va dir una cosa que no m'ha passat mai a la vida com a professional. Estic segur que estic davant d'un suïcida i tinc que certificar mort natural. I va certificar mort natural. Després us explicaré el per què, com es va fer aquesta eutanàsia. Jo considero que va ser una eutanàsia. Eutanàsia vol dir bona mort. El Chiri es va suïcidar amb una eutanàsia molt elegant, molt romàntica, molt mítica, molt ecològica, mítica, jo crec. I d'això en podíem parlar, però potser si a algú li interessa aquest tema, que no ho dic gaire temps, però parlarem després del que sigui, hi ha un llibre preciós que es diu Dietari Final, que és la recopilació dels 2 dietaris que va anar escrivint durant 5 anys abans de la seva mort, i que el dia de la mort em va entregar a mi mateix, aquí a Can Pagot, i em va dir, noi, deixa fer el que vulguis, si no t'agrada ho llences a la paperera, imagineu-vos. Doncs em va entregar 2 dietaris dels quals s'ha fet aquest llibre. Us asseguro que és una meravella, entendre-ho i llegir-ho, però no és una mort, és una mort amb desobediència també. El Chiri Naxos que estàvem parlant era un expert en desobediència. Va desobeir des que tenia ús de raó. I la seva mort va desobeir les lleis que no es pot suïcidar, perquè era lleig. Que no és il·legal. És il·legal, fins i tot, imagina't. Està penat. Bueno, però estarà com... Atentat contra la pròpia vida. No poden fer res. Però bueno, la qüestió és que... La qüestió és que fins amb això també va ser desobedient. I ho va fer d'una manera no violenta. El Chiri Naxos va tenir una mort dolça. Us explicaré el per què. El Chiri Naxos patia una arrítmia cardíaca i prenia un medicament que li solucionava. Va negar sempre que li posessin un marcapàs, perquè diu, això em robotitzarà i em traurà l'autonomia de poder parar, que és el que vull fer el dia que em toca. El Chiri Naxos era un expert en meditació i en relaxació. Nosaltres li fèiem un cardiogram una vegada en un hospital i la xeixa li deia, ara relaxa't molt bé, que et farem un cardiogram. Ens anàvem a l'aparato, desperta, perquè estava 30 i pico pulsacions. I es relaxava d'una manera brutal, en sabia moltíssim. Penseu que totes aquestes vagues de fam que havia fet i tot això l'havien portat a un domini del seu cos absolutament extranatural. Ell acaba dient als seus dietaris que la meva solució no és la solució, evident, és una solució per enxirinar, ningú més la pot fer com la va fer ell i tan ben feta. Doncs el Chiri Naxos, 8 dies abans de morir-se, que a més va fer el dia del seu aniversari, 75 anys, el dia que es commemora la transfiguració de Jesucrist, etc. Va fer un dia molt maco, i aquell dia, uns dies abans, ja va començar a fer vaga de fam. És una altra manera de desobeir, ja la naturalesa. Ell deia que els polítics valents han de jugar-se la vida i han d'aprendre a fer vagues de fam, perquè és la manera de convocar tots els amics a una situació de força. No per despertar compassió a l'enemic, que no la desperta, sinó per agafar els amics i posar-los en situació límit. I dir, bueno, vosaltres sou amics, doncs mira, jo em vaig morir per això. I ens mobilitzes tots els que són amics simpatitzants. Jo penso que els polítics haurien de fer uns quants cursets de vagues de fam d'aquest tipus de protestes, perquè arribarà un moment que ho necessitarem. Total, que ell tenia una gran preparació per afrontar aquest viatge final, ho va fer meravellosament bé i va tenir una bona mort. Repeteixo, molt valenta, molt ecològica, molt ètica i molt romàntica, a més, i molt elegant. En Lluís Maria va morir en aquest món, però en Lluís de l'Esperit reviu en cada persona que el va estimar, cada vegada que aquesta persona vol. Lenin deia, el que em vejo més de Jesucrist és la capacitat que té de ressuscitar a dintre de cada cor de les persones més humils. Això deia Lenin. Però el Chiri pot ressuscitar dintre de cada un de nosaltres, que ens l'hem estimat, quan nosaltres vulguem. Només cal pensar en ell, llegir coses seves, etc. Això és una part que jo volia comentar lleugerament. Aquest llibre encara no està a internet, però esperem que aquest hi sigui. La segona cosa que us volia comentar és d'aquest interès que va tenir ell per fer un model global de la realitat. Això és un llibre que està penjat a internet, gratis, el podeu accedir, aquí teniu les adreces i tal. Això, repeteixo, que ho va materialitzar en aquesta etapa madura, que jo vaig conèixer ja de gran, una persona que coneix gran té, a més de conèixer més l'experiència, el Chiri Naxos en tenia, doncs va fer a més del Chiri Naxos li agradava molt els reptes. Jo recordo que feia cursos de la Bíblia, feia cursos de moltes coses, però sempre tenia una capacitat tremenda d'explicar les coses ordenadament i no barrejar-les. I tant l'Antoni Quirós, que era un estudiant de filosofia, poeta, com jo mateix, com altres, com tens tu la teva ment endreçada? I a poc ens va explicant
perquè això era una cosa que ja havia començat a fer desobeint quan estudiava el noviciat als escolapis. Resulta que deia ell, ens deia, en aquella època no hi havia ni tele ni teníem xicota, per tant que havíem de fer? Doncs estudiar. I l'home estudiava com una bèstia, i a més amb una capacitat, perquè sempre va treure notes excel·lents, no hi havia el noviciat sinó la batxillerat, era un niño prodigio, en aquest sentit. Espectacular. Doncs ell va inventar una manera que tots els coneixements es poguessin classificar. Deia, jo de jovenet tenia la mania de tenir mentalment un mapa que em permetés incloure-ho sense barrejar des d'una espardenya fins a 10. Doncs això va ser la seva manera de començar a construir el model mental. I el va estar fent durant molts anys, però no l'explicitava. Té un llibre que quan estava a la presó va fer, que diu Subjecte, on ja es comencen a veure coses d'aquest tipus. Però nosaltres li vam dir, bueno, però això que tu dius, que és filosofia pura i dura, hauries de contrastar amb els filòsofs. Diu, sí, algun dia faré la carrera de filosofia i a més m'enriquiré del que no sé i aquestes coses. I finalment als 60 anys ho va fer. Va estar aquests 5 anys, va estudiar moltíssim, va treure matrícules de dojo i va fer una tesi doctoral que va mereixer un cum laude per unanimitat. Això des de la Fundació també ho estem fent i ho estem ensenyant perquè és una meravella tenir aquest model al cap. Permet de seguida veure per on van els tiros, de què falla aquella persona, de què està molt fort, etc. I això ho sabia fer. Aquest Globalium, repeteixo, el va començar quan volia ser sacerdot, volia fer aquest mapa mental. I va organitzar la gent del seminari, que cada un estudiés una cosa i es complementés. I això va adquirir tal força que el provincial se'n va enterar i els hi va prohibir. I els va separar, els va disgregar. Va dir, això és una manera equivocada d'estudiar, els deia. No es pot anar de lo global a lo particular, heu d'anar de lo particular i poc a poc. I el Xiràs va dir, no, en absolut, això és una altra manera de conèixer les coses, tenir un mapa global i anar ficant les coses a cada lloc. I després es feien les relacions coses immediatament. Doncs li van prohibir, un altre acte de desobediència. El Xiràs va tirar endavant, malgrat la dispersió, i al cap de molts anys, perquè no era prioritari per ell això, al cap de molts anys, en la seva bellesa, va construir aquesta obra magna de filosofia. Ja, qui l'ha estudiada i diu el Xirinac d'aquí 100 anys serà més conegut pel model filosòfic que per la seva carrera política, perquè realment és brutal. Fins i tot un dels catedràtics de filosofia, que és del tribunal, li va dir, això que vols fer tu? Diu, jo ho he intentat tota la vida i no ho he aconseguit mai, com és que tu ara vens aquí i m'ho expliques? Doncs miri, li va explicar i li va donar cum laude per unanimitat, etc. D'això també em passo ràpid i després, si voleu, ho ampliarem. I el que més m'interessa parlar és d'aquest coneixement que va tenir el Xirinac amb l'Agustí Xaló de Sobirà. Qui era l'Agustí Xaló? Era un català, va néixer l'any 11, va morir l'any 2006, amb 94 anys, i va ser capaç d'interessar el Xiri durant 3 anys d'estudis. Aquest senyor que es va dedicar? Aquest senyor va estudiar a Sant Genís dels Agudells, va estudiar química, una carrera ben científica, i va esdevenir investigador científic sobre la moneda, economia i sistemes socials. Ell es guanyava la vida com a comercial de tintoreria. El seu pare havia sigut un industrial tintorer que va plegar, però després ell tenia amics en aquest món i va aconseguir tenir un sou per anar tirant, però de fet el que li interessava de veritat era l'altre. I era un investigador amb una cultura enciclopèdica, un home sensacional. Aquest senyor va tenir una cosa curiosa a la seva vida, va tenir amistat amb Horace Finali, a París, ell va estudiar química a França. I Horace Finali era el director de la banca Paribas, ni més ni menys, una de les banques més potents. I el va conèixer en una conferència que aquest banquer feia, que parlava del primer banquer de la història, Josep, ministre del Faraó. Si coneixeu la Bíblia, sabeu la història de Josep. Doncs Josep és el primer banquer documentat des del punt de vista de l'Horace Finali. Diu, perquè sabia de les 7 vaques flaques i les 7 vaques gordes. I va explicar de les 7 vaques grasses. Són anys d'abundància que es donen en un país, però després foten. I aquest és el primer banquer, ja començava a fer això, fixeu-vos, que ja estem aquí. Encara fan el mateix. Doncs aquest gran banquer, Horace Finali, perquè era un home gran, era un home solter, no tenia família, i l'Agustí era un home inquiet i que li feia preguntes interessants, van tenir una certa amistat. I un dia que l'Agustí va anar a casa del Finali, que havien quedat per sopar, no hi era. El seu majordom li va dir, bueno, espera't un moment, que el Finali ha trucat i encara vindrà i us anireu a sopar. I el va fer passar al seu despatx. I l'Agustí no havia estat mai sol en el seu despatx. I era un despatx, tot forrat de llibres, unes taules, l'hòstia. Quan el tio baix se senta en el banquer. Tenia 18 anys, era joveníssim. I pobre Calaixos. Hòstia, obre un calaix, un dossier que diu confidencial. Agafa el dossier, comença a llegir, no? El llegeix, de davant, de darrere, comença a llegir, i de pronto rep una hòstia que el tira per terra. El banquer havia arribat i l'havia atrapat infraganti. No, això no ho fan els meus criats, que ets un mal educat, que no sé què, no sé quantes. Li va passar la rabieta, el va posar vermell, i va anar passant i va dir, va, anem a sopar.
van anar a sopar, i quan van acabar el sopar li dic, què s'ha entès d'allò que has llegit? I l'Agustí li dic, mira, pràcticament no he entès res. L'únic que he entès és que era una reunió de 3 persones, Horace Finali, J.P. Morgan, director de la banca Morgan americana, i un fulano que era el director de la Shell Company, una de les multinacionals del petroli més importants. Bé, doncs aquests 3 s'havien reunit a casa del Finali uns dies i havien triat tècnics bancaris per fer-los preguntes concretes i després els engegaven. I ells feien les seves elucubracions. I al final, l'Agustí diu, no, jo he entès que hi havia aquesta reunió, que vol fer això, i em va cridar l'atenció la conclusió final. La conclusió final deia, els banquers seguiríem guanyant diners si racionalitzéssim la moneda, però perdríem la plutarquia mundial. Diu, això què vol dir? I no ho acabo d'entendre, va dir l'Agustí. I el banquer li va dir, mira, com que ja ets molt jovenet, t'aniré explicant coses, perquè quan ho entenguis de debò, jo ja faré malves i tant se me'n fot el que facis. I l'Agustí va pensar, aquí hi ha una cosa important, aquí hi ha una cosa interessant. Penseu que al final, a més de ser jueu, era hongarès, parlava no sé quants idiomes, llegia el grec i el llatí, una persona cultíssima. I a poc li van explicant coses de la banca i com feien els negocis dels banquers. Bé, l'Agustí això va captar com una cosa interessant. A més, aquest banquer li va dir, ell volia estudiar política, ciències socials i polítiques, l'Agustí. I el banquer li va dir, no, si vols fer polítiques, estudia química, perquè aprendràs el mètode científic. I amb el mètode científic aplicat als fenòmens socials tindràs molta capacitat d'actuació. I li va fer cas, i va estudiar química. Llavors l'Agustí té una mentalitat de científic, home empíric, que estudia els problemes un a un, els analitza i els dona les solucions que creu més convenients. A més, ell era un lladre d'idees. L'Agustí anava a les conferències, sempre estava apuntant, era un home que no parava d'aprendre, de llegir. Penseu que en aquella època no hi havia internet, l'home no parava d'aprendre, revistes, conferències, és un activista total, tampoc tenia família directa, es podia dedicar a tot això. Bé, doncs l'Agustí anava perseguint. Jo vaig conèixer l'Agustí en una conferència de la banca, conèixer el Xirinat, i parlava de solucions. Una de les coses pitjors que tenim, deia, és el sistema monetari. Resulta que el sistema monetari permet la moneda anònima. La moneda anònima què vol dir? Vol dir els bitllets de banc. Resulta que amb els bitllets de banc tu pots comprar un servei o una cosa o una persona i no deixar rastre. Els famosos sobres del Rajoy, els famosos bosses de bessura plenes de l'Oriol Pujol. No sé què, sempre que hi ha un tinglado d'aquests ja ensenyem una maleta plena de bitllets. Expliqueu-me a mi per què coi s'han inventat els bitllets de 500 euros. Són molt pràctics, no?, per pagar al supermercat, no serveixen per res. Serveixen per facilitar la corrupció. I això ho van fer ara, l'any 2000, perquè això no és pas un invent que vingui de lluny, i ho van fer els estats d'acord amb els banquers. És a dir, en aquella frase famosa, els banquers perdrien la plutarquia mundial. Plutarquia vol dir manar a través del diner. I és el que estan aconseguint. Els banquers ja han aconseguit la plutarquia mundial. A través del diner mana. El diner es posa a especular, no es posa en inversions productives, fent especulació, guanyen més diners els bancs que donant crèdits a les empreses i a les hipoteques, i per tant el diner s'està envoltat, a més hi ha uns mercats completament inventats increïbles. Per exemple, el mercat de l'art. Vosaltres trobeu lògic un quadre pugui valdre 30 milions? De què? Vosaltres trobeu lògic que el Messi, per molt bé que toqui la pilota, cobri 23 milions? Tot això són estafes, preses de pèl, els jocs, els casinos, les loteries. Tot això són invents de l'Estat que li permeten recaptar diners i no donar explicacions de com i per què. Bé, l'Agustí ho va veure, això, va estudiar la història de la moneda, es va remuntar a 4.500 anys enrere, els primers documents que hi ha, Acat, a Sumèria i tal. Tot això ho van explicant, a més, no només el preocupava l'assumpte econòmic, sinó també el social. En aquest sentit, investigava solucions pels problemes socials, de les presons, de la prostitució, de tota l'escola, etc. Llavors aquest home el que no era gens ordenat. Era un gran investigador, tenim caixes dels seus documents, tenim enormes, però no era ordenat. En canvi, Chiri, després de 3 anys d'escoltar-lo, es va dedicar a ordenar aquests coneixements i a fer un llibre, que malauradament es diu Tercera Via, repeteixo, que és aquest, que està en 2 volums, però que és interessantíssim perquè està ple de suggestions, de solucions. Està penjat gratis a internet, després el que vulgui podeu accedir. Bé, a través de l'Agustí ja vaig conèixer el Chiri, l'Agustí anava darrere dels polítics per explicar-los coses, no se'n fiava, i a mi l'únic polític en fi és del Chiri, és l'únic que veig honest. I anava darrere d'ell, i intentava, i un dia el va atrapar, en el sentit que quan ell va plegar d'Orleans, el Chiri se'l va escoltar més, perquè li explicava una cosa que ara ja és freqüent i és normal, que és els municipis poden inventar moneda, poden inventar un sistema de moneda local
que ja s'està fent a molts llocs, que a Venezuela s'està fent moltíssim, que permet intercanviar les mercaderies i per tant que la riquesa no es faci malbé, sobretot pels productes peribles. És a dir, tot el que és menjar i aquestes coses. No té cap sentit llançar riquesa. El que s'ha de fer és distribuir, com deia ella molt bé. El que hem de fer és de distribuir d'una altra manera. Doncs l'Agustí va inventar una altra manera, va estudiar i va projectar una altra manera de distribuir la riquesa. La riquesa, un país que produeix és un país ric. No li cal els bancs que siguin rics. El que cal de ser rica és la capacitat de fer béns i serveis útils. Una altra cosa és els béns inútils. Per exemple, una cosa que criticava molt l'Agustí era la propaganda per empresa. La propaganda per empresa és una presa de pèl. Perquè ell diu, el bo que té un producte ho exigera a base de bé i de lo dolent que té un producte no en diu res. Per tant, l'Agustí proposa suprimir la propaganda per empresa i fer-la per gremis. Els gremis, com que són de la mateixa corda, ja no es poden enganyar entre ells. Doncs fer catàlegs enormes, totes les neveres que hi ha al mercat són aquestes, amb aquestes condicions, amb aquestes prestacions, amb aquests preus. Però res de fer propaganda per empresa, és una presa de pèl. Això és una de les coses que explica l'Agustí. Repeteixo que amb l'excedent de carxofes i les monedes locals, el Xili va dir, això que dius em sembla que pot ser interessant, vine a la meva escola per adults, ell tenia una escola per adults, i expliques això i jo assistiré d'alumne. I això va durar 3 anys. Quan va acabar, el Xili va escriure un llibre, malauradament aquest llibre no es va publicar, és aquest, si devia, però va servir de matriu per fer-ne molts altres. I per què no es va publicar aquest llibre? Fixeu-vos bé, perquè tenia un petit burgès que es donava 4 quartos, però quan va veure aquest llibre va dir aquest llibre no es pot publicar perquè molestarà molt els banquers. Això avui en dia penso que és un al·licient per llegir-se, però bueno, fa 30 anys això ja ho veien a venir. O sigui, es carrega, per què? Perquè els banquers han estat robant una cosa que és de tothom, que és el bé comú de la plusvàlua comunitària. És a dir, resulta que l'activitat del mercat es generen uns guanys extras que es queden als banquers i que hauria de ser per tothom. Això, entre altres coses, per exemple, es manifesta amb la capacitat de donar crèdits. Resulta que els crèdits es donen sempre als banquers. Abans els estats te'n podien fer, ara aquests són els banquers. I quan un banc falla, li donen diners del fons europeu perquè pugui seguir actuant. Quan els diners aquests no s'haurien de posar dalt, els bancs no s'haurien de posar a la base, s'haurien de donar a la gent que no té diners perquè fes créixer l'economia normal i corrent. Això ho explicava l'Agustí. Aquesta piràmide social que hi ha, injectar diners a dalt és una presa de pèl. El que s'han de fer és injectar diners a baix, com va fer el Lula al Brasil, per exemple. Bé, però això ho explica detalladament i científicament. Després del Xirinac de fer això, va estar un any escrivint el llibre, que molt d'ells són apunts els que deien, però a més va fer una cosa, que és experimentar les teories de l'Agustí. I va fer una cosa que no és gens entesa per ningú, que es va fer un nou banc i es va posar a treballar en una empresa de filatèlia. Això és una cosa que molta gent no entén, que s'ha venut, no sé què. No, està estudiant la praxis del que explicava l'Agustí. L'empresa de filatèlia va saltar en el moment en què la filatèlia va agafar el monopoli de la col·lecció Segells a Europa, perquè això era una estafa descarada. I va dir, per aquí no passo, i va saltar. I de la pràctica del banc va anar molt bé durant un parell d'anys entre els amics i tal, el banc és petitíssim, però va tenir que plegar també perquè hi van haver amics que no li tornaven els diners que havia deixat. I com que no tenia cap mèdic coercitiu perquè els hi tornessin, ni volia fer servir cap mèdic coercitiu, al cap de 2 o 3 anys va plegar. Però li va servir per entendre els mecanismes que l'Agustí explicava que van servir els banquers per fer diners, que és robar el bé comú, robar la plusvàlua comunitària, una cosa que és de tots, ens van estar trobant des de fa 4.500 anys. Molt curiós que l'Agustí explicava que en les memòries de Léon Blum va ser president de França després de la Primera Guerra Mundial. I aquest senyor va anar a veure Finali. I quan va fer la campanya, era socialista, i quan va fer la campanya va anar a veure Finali i va dir, escolta, necessito diners per la campanya, i tal, i al final li diu, home, només faltaria, i tant, tots dos som jueus, i jo t'ajudo de seguir. I va donar un sobre amb 300.000 francs d'aquella època, que era una barbaritat. Finali, quan va ser president de França, va aconseguir guanyar, va rebre, no sé si encara es fa, però en aquella època, quan un era cap d'estat, el president rebia el prefecte de policia en una sala on el prefecte de policia entrava en quants dossiers. El cap d'estat s'afegia i el prefecte de policia se'ls tornava a emportar. Eren secrets d'estat que el cap d'estat tenia que conèixer, però que no se'n podia quedar cap prova. I una d'aquestes carpetes estava dedicada al Pres Finali, al banquer. Això ho explica Léon Blum a les seves memòries. I vaig obrir la carpeta i vaig veure que el senyor Finali havia finançat a tots els partits de l'arc parlamentari amb els mateixos diners que ens havia donat nosaltres. De la qual jo dedueixo que un banquer guanya diners, mani qui mani, perquè simplement el que li interessa és tenir bona relació amb els que mani. I a partir d'aquí fa diners. Clar, això és curiós, però així és. Bé, després d'escoltar tot això, el Xili fa el llibre. El llibre queda en un calaix, però d'aquest llibre, per exemple, el Martí Olivella va fer un llibre que es diu El poder del diner, que va tenir fins i tot un premi Chicago l'any 91. I altres estudis que s'han divulgat
que trobareu tots en aquesta pàgina web que us explico. Què té aquest llibre de bo? La meva història amb aquest llibre és que l'Agustí fa propostes innovadores i completa la visió que tenim del mercat. Dona pautes que no sabíem. Primera, això de l'anonimat de la moneda. Ell proposa canviar, suprimir la moneda anònima i fer tot moneda telemàtica. I dos, que els jutges no tinguin cap límit a l'hora d'investigar els moviments bancaris. Perquè això eliminaria una quantitat de problemes tremendos a l'hora de fer justícia. Clar, això fa una mica de por, perquè dius, hòstia, si desapareix, això quan ho expliquem nosaltres, diuen, hòstia, si desapareix la moneda, el bitllet de banc, jo no podré fer cap trampa. Clar, perquè tot quedarà registrat, tot quedarà documentat, em podran investigar, i això fa por fins i tot als pobres, no? Hòstia, no podré comprar marihuana, hòstia, no podré anar a les botes, sense que la dona s'entengui, hòstia, no podré fer no sé què. Però bueno, és que no us han donat compte, però aquestes tonterietes, ells ja ho saben tot, i en canvi nosaltres el que no sabem és el que fan ells. I en canvi amb el sistema de l'Agustí, sabia també tot, que dia rastre tot el que faré. El senyor Oriol no podia, Pujol no podia anar amb una maleta plena de bitllets de 500 i res de tot això. I se sabia immediatament. És a dir, aquesta por que tenim, que ens treguin una petita llibertat per fer cosetes, entre cometes, que poden ser mal vistes per algú, ens condueix a una esclavitud dels grans, que fan el que els dona la gana, quan els dona la gana, i tal com explica l'Escat d'Oliveres, estem governats per autèntics criminals. Autèntics criminals, el Merkel la primera. El rei, no sé si ho sabeu, però aquest que tenim abans, era un dels principals intermediaris en el tràfic d'armes mundials. Tenia immunitat diplomàtica i feia servir. I no sabem els milions que té, a Suïssa, a Liechtenstein, moltes sí, segur que els té. Perquè d'això no hi ha manera de tenir-ne cap rastre. Per tant, amb aquesta primera mesura, un estat nou, com serem nosaltres d'aquí aviat, podríem fer, és a dir, no hi ha moneda anònima, ja tot queda registrat, tot es paga amb targeta. Això que ho deia l'Agustí, encara les targetes començaven a ser, però és que ara ja és facilíssim, s'entén que això podria ser i que no seria cap problema. Perquè escassos de diners, res de res. Ens han fet creure ara que hi ha una crisi de diners, que no hi ha diners per fer això i això i això, i per la sanitat i tal, però de diners estan especulant, hi ha carretades, a milers de milions, especulant en el món al voltant de negocis especulatius. Aquí canvia la moneda, el pare del Pujol va fer bé comprar i venent divises, cosa que hauria d'estar absolutament prohibida, perquè la divisa no és un bé, és una eina. Tot això és el que fan els banquers. Aquesta plutarquia l'aconsegueixen a través d'això, a través de prendre'ns el pèl d'aquesta manera. Per tant, l'Agustí ens explica una economia científicament transparent. D'on ve el diner, com es va inventar i com es manipula. Tot això es podria racionalitzar i es repeteixo. També ens explica que el negoci bancari està fundat sobretot amb el secret bancari. És a dir, no sé si ho heu vist, però ara que hi ha a internet, a la televisió hem vist alguns banquers arrepentits o un broker arrepentit expliquen unes coses increïbles. Hi havia un de Suís que deia, a mi m'arribava un senyor amb 30 milions d'euros i jo li deia, i d'on venen? No, són de la família. I llavors deia, esperi que vaig a preguntar al director general. Anava al director general i deia, mira, ha vingut aquest senyor amb 30 milions i no m'explica d'on venen. Oh no, però aquest senyor és de família rica, no et preocupis. O sigui, el fet que el director digués que aquest senyor era de família rica valia per agafar aquests diners i fer-los funcionar. És a dir, una presa de pèl immensa. D'on venen aquests diners? Això no, quan és de família rica ja no es pregunta. Fantàstic. El negoci bancari funciona sobretot. Fixeu-vos en coses curioses, que a vegades passen desapercebudes. Però el senyor Florentino Pérez, quan va contractar el Ronaldo, fa uns anys, va pagar 90 milions a no sé quin club anglès. L'endemà li va posar una clàusula de recessió de 1.000 milions. I em direu, això pot fer el que vulgui, perquè el Timona, si no li paga, què? No senyor, això la comptabilitat, els que saben enginyeria financera saben que un club que té jugadors amb clàusules de recessió tan altes té més dret a endeutar-se i a demanar crèdits. O sigui que es fa servir. Ara imagineu vosaltres compreu un pis per 100.000 euros i l'endemà aneu al banc i diu, escolta, jo vull uns diners per un crèdit perquè tinc un pis que val 1 milió d'euros. I doncs, depèn d'allò, a veure si val 1 milió d'euros, perquè si no val 1 milió d'euros no donaré crèdits que em demanes. Però el senyor Florentino Pérez no. Aquí es va inventar una nit 910 milions d'euros. I a partir d'això el seu club té més capacitat de demanar crèdits. Ho veieu com es pot prendre molt el pèl a la gent quan funciona en aquestes esferes? Doncs això és cert. Total, que aquesta hipòtesi ens permet entendre l'enorme fortuna dels grans banquers. Per què fan tants diners? Per què es claven aquestes jubilacions? D'on surten aquests diners? Del que roben. Simple i llanament del que roben. Llavors l'índex de l'obra, que té 900 pàgines, aquí només en veieu un capítol, que té 900 pàgines, és impressionant. La primera part es parla d'economia, la solució existeix, els mals que tenim avui, es pot repartir millor,
Per exemple, una proposta revolucionària de l'Agustí. Les persones haurien de decidir si es dediquen a una activitat liberal o si es dediquen a una activitat utilitària. Les activitats liberals són aquelles que ho fa per vocació, perquè li agraden. I les utilitàries són les que fa perquè no tenen mai per guanyar-se les garrofes. I d'això se'n deriva què? Doncs que els utilitaris, en el sistema de l'Agustí, poden guanyar més diners que els vocacionals. És a dir, un senyor que va a la mina pot guanyar més que un metge. Això a molta gent li repugna. A mi no, gens, em sembla molt bé. El senyor que va a la mina fa un esforç que com a metge no fa, com a metge fa una cosa que m'agrada i anar a la mina no m'agrada, anar a la fàbrica, anar a fer coses d'aquestes. És a dir, els vocacionals liberals haurien de cobrar un sou, com diria l'Estat, que mai podria ser exageradament elevat, i els utilitaris podrien tenir un sou lliure, perquè evidentment hi hauria un sou per a la gent que no treballés. Un altre problema que l'Agustí ràpid, és a dir, de diners, si hi ha el servei, es poden inventar, no s'ha de tenir por d'inventar els diners, perquè inventar-los vol dir això, inventar res. Si la cosa funciona, és el que fan els bancs, en definitiva. Jo ara us ho explico molt de pressa i no voldria fer-me pesat, però si us interessa el tema, llegiu el llibre. La societat està paralítica avui en dia, perquè de béns n'hi ha, i produir no és difícil, el problema és vendre. I per tant, això indica un problema de paràlisi. Som capaços de fabricar, però no som capaços de vendre. La segona part, que és el fil d'Ariadna, que em diu el Xiri, parla de la propietat nacional comunitària primitiva. És a dir, fa prehistòria, estudia l'evolució de l'home i explica com primer era comunitari tot. Els tribus es repartien, el bé privat va néixer molt més tard. I a més que s'han fet unes bestieses immenses, com per exemple la propietat privada de la terra. La terra ha de ser municipal. No és el producte del treball de ningú, la terra. I per tant, de què? Ha de ser privada. Ha de ser municipal. Només els municipis podran fer urbanisme una mica interessant a partir del moment que siguin propietaris de la terra. Això sí, la poden llogar per 40 anys a un agricultor, no sé què, que tregui el producte, però la propietat és el bé de fons, el que sustenta un municipi. De què és la de cada gent privada? No. Ell fa totes propostes d'aquestes. El llibre té un capítol molt dur de ciència, perquè és que el Xiri té capellà. Hi ha uns capellans, jo també ho era, una mica menys capellans, però dius, els capellans que es parlin de religió, que no es parlin d'economia ni de política, perquè no hi entenen per res. El Xiri era l'excepció, que confirma la regla, però hi entenia. Havia estudiat biologia, havia estudiat ciència, i en el capítol 6è demostra que sap de què va això de la ciència, i com l'anàlisi científic de l'economia pot portar solucions brillantíssimes. Bé, després també parla de la telemàtica, el servei del poble, parla de la separació radical de la justícia, dona uns arguments boníssims, ja penso que la pròxima Constitució s'han d'agafar, que és que els pressupostos, perquè la justícia sigui realment independent, a més de no haver cap ministeri de justícia, evidentment, ha de tenir pressupostos quinquennals aprovats amb anticipació, amb la qual els polítics de torn no podran bombardejar ni boicotejar la justícia. Una cosa senzilla, però com aquestes n'explica moltes, interessantíssimes. Després parla, clar, de la desobediència, aquella que dèiem abans. Com desobeir? Hi ha una gran desobediència quan la consciència ens diu que hem de fer una cosa, perquè entre la desobediència és per allò que deia ella, la llibertat i la consciència ens diu que hem d'anar per una altra banda. Llavors hi ha un mecanisme que s'ha minusvalorat i que s'ha minimitzat, que és la vaga general. La vaga general avui en dia és de 24 hores i fa pessigolles al govern i a les empreses, però pessigolles, es fa riure. Llavors l'Agustí proposa, no, la vaga general s'ha de fer, s'ha de preparar amb comitès de barri, amb caixes de resistència, perquè pugui durar 2 mesos. I si en un país el 60% de la població fa una vaga d'aquestes característiques, canvia el govern immediatament, el fa caure. Això sí que és tornar al poder al poble. Organitzar el poble perquè sigui capaç de fer una vaga general de 60 dies. Si això ho segueix el 60% de la gent, us asseguro que és l'arma més poderosa per canviar qualsevol govern. Això ens hauríem de preparar per aprendre-ho a fer, perquè això vol dir preparar, això no es pot improvisar. Evidentment, l'Agustí parla molt de les cooperatives, per augmentar el sistema empresarial de cooperatives, parla de quines són les funcions de les caixes, de quines són les funcions dels bancs, de com ha de ser la publicitat, els estatuts, la gent no hauria de tenir por de tenir fills ni d'aquestes coses, perquè tot això haurien de ser al marge del sou que cobra. És a dir, les persones han de tenir la sanitat garantida, l'educació dels nanos garantida, la llar garantida, totes aquestes coses garantides, independentment de si treballa o no treballa i del sou que cobri. Perquè si no, llavors això que hi ha un clima de pau civil que permetria la prosperitat. I això ho explica molt bé, que repeteixo, jo vaig molt de pressa i potser no
la municipalització de la terra. Hi ha un experiment que és el georgisme a Hongria que es va intentar fer, etc. El desarmament de la població, el sistema penitenciari. Ell deia que és una bestiesa crear presons com les que tenim ara, que són borbòniques, atrasades i tal, i que a més ajunten dos tipus de delicte completament diferents, que és el de la violència i el l'econòmic. I la persona que és violenta i la persona que fa estafes econòmiques no tenen la mateixa mentalitat. En absolut els hi convé el mateix remei, que és la presó avui en dia. Haurien de ser separats. I, per exemple, ell proposa que els violents siguin persones que d'una manera anònima i vigilada entrin a l'exèrcit, a unitats especials de l'exèrcit, que els passin una setmana de maniobres, una setmana de preparació de maniobres, una setmana de descans de maniobres. Seria correcte la muntanya, fer maniobres. Això seria, a petites escales, seria una bona solució. També parla de les escoles. Les escoles, per exemple, no poden tenir, el mestre no pot tenir més de 12 o 15 alumnes per classe. Doncs això s'hauria de la Constitució. Oi, no sortiran els diners. Els diners hi són. No us preocupeu, si hi ha la riquesa, si tenim els mestres, si tenim això, els diners sortiran i es pot fer. A Suècia això ho van fer fa molt. En 2 generacions van augmentar el nivell cultural de la població de manera brutal. Una mestra que tingui 30, que a més tingui persones que no... dificultats lingüístiques, dificultats motores, no pot fer la seva feina. És prendre el pèl, pobre. Doncs deixem-lo en 12, en 15, que sí que podrà fer la feina i veureu que d'aquí un temps això canviarà i funcionarà. Acabo, perquè potser m'estic endonant. Jo podria parlar hores, d'això. Són anys visquent-ho i són una il·lusió tremenda que la nostra ve de Catalunya pugui agafar algunes d'aquestes coses i fer-se les seves perquè segur que val la pena. Res més. Bueno, bé, moltes gràcies per haver vingut. Si teniu alguna pregunta, que sigui ràpida, sisplau, perquè anem amb el temps, bueno... Jo hauria molt a discutir, però volia fer un apunt sobre la desobediència civil. Hi ha un epígon, un representant de la història de Nord-Amèrica, que es deia Thoreau, David Thoreau, que aquest senyor ja parlava, em sembla que tu l'Itzia, tinc algun llibre seu, i també ha estat recollit per persones com en Chomsky, aquesta gent que han fet una crítica de la política americana. Això és aquesta gent, hi ha diversos a més d'en Chomsky, que també hi ha tota aquesta corrent, i en el Concord, per exemple, ja qüestionava tota la Constitució americana, que sempre ens la posen com a model en totes les pel·lícules, tots els reportatges i reportatges que s'estan en les pel·lícules, tota aquesta aureola de la gran democràcia americana, tot això, ella ho qüestionava i a més ja va veure que, malgrat tot, tots aquells personatges de Franklin, sobretot en Washington, tota aquesta gent eren esclavistes, també hi ha les contradiccions de la guerra civil americana, que hi havia estats esclavistes que estaven al nord i estats no esclavistes que estaven al sud, no sé. Doncs tot això també hi ha hagut qui ha contribuït també a desmitificar tota aquesta Amèrica. Si llegeix altres corrents de pensament o de publicacions, n'hi ha, no m'estendré, hi ha un escriptor que es deia Idígores, Luis María Idígores, un home així, em sembla que també va fer un llibre que deia Amèrica contra los libertadores russes, i altres, des d'inclús també en el moment actual podríem llegir la Cuba Roja, per exemple, que t'explica... En fi, en aquests moments, no cal que en parlem més, arribaríem a Ucraïna, que estan portant una política d'agressió provocant el Putin, tot quedar malament. Aquests avions també tenen una història, tenen uns precedents, aquests avions civils, l'any 83, etc. Bé, el precedent més immediat és el mail, que els americans sempre busquen un pretext per ficar-se en les coses. Hi ha un llibre francès que es diu Cap avió, em sembla que s'ha traduït al castellà, Cap avió es va estavellar en el Pentàgon, es va fer veure que s'estavellar un avió que no hi ha restes. O sigui, posats a fer, mira, les dues torres i en el Pentàgon també, no? En fi, i la història de les torres també seria molt llarg d'explicar fins a quin punt potser es pot sacrificar 2.000 persones per guanyar després les coses. Home, no pot ser, però precisament el que no pot ser, que és massa exagerat, en fi. Doncs, en aquest sentit, després voldria dir que també s'hauria de reivindicar que són les humanitats, perquè aviam, les humanitats ni la gent poder de les humanitats no saben explicar què són, és estudiar llatí grec i fer-se grans operacions mentals. No, les humanitats precisament és aquesta filosofia, perquè amb una mica de sentit comú que tinguem ara, ja ho veiem, aquesta economia virtual de xifres i milions, una altra cosa que també va dir l'Enric Duran, no? Aquí hi ha una maniobra per endeutar el món, si fa falta. No va dir ningú. Potser ara una mica aquest en Piketty, que també reivindica inclús els literats francesos, com diríem en Marx, que va llegir en Dickens,
sabia tota aquesta literatura anglesa de la Revolució Industrial. Aquí Piketty està aquí, però també ve a donar solucions dintre del capitalisme, suposo, no? O més impostos, no sé. Potser l'intel·lectual que potser ara piula una mica, em sembla que hi ha un intel·lectual francès, podem tenir per dir-ho així, però que no hi ha intel·lectuals. Jo puc venir de dir, escolta senyors, el rei va despullat. Ja, tota aquesta economia, tot aquest cacau i Europa, tot això, bueno, això és virtual, això és una bestiesa kafkiana. Està guanyant Orwell i Kafka, i estem vivint aquesta cultura molt. I això se'n pot cuidar filosofar, no filosofar d'història del filosofar i veure una mica de sentit comú. Aviam com va aquesta vaca, aviam què són aquestes xifres, aviam qui és aquest deute. I em sembla que una mica, no podem lligar això, també no podem lligar caps, però ja veiem que tot això, aquest final del capitalisme que pot portar a la ruïna del planeta, el que sigui, això és una bestiesa total, però això que dic jo, per tenir-nos recollats, endeutar-nos per vida, fer una hipoteca, estem hipotecats tots, els que tenim hipoteques, no entenen, i no pagaran en vida, i sí, és aberrant, no? És bestial tot això. Per acabar l'acte, recordar un curs que el diumenge a les 10 del matí hem quedat a Sant Martí d'Ogassa per anar a fer la caminadeta fins al Pla de Can Pegot. És una hora i mitja en ritme supersuau, són 3 quilòmetres. A 11:45 allà mateix al Pla de Can Pegot farem l'acte d'homenatge, hi haurà una mica d'actuació musical, acte polític i una ofrena floral. A les 12 del migdia a la plaça Comamala hem canviat el lloc. Els cartells estan anunciats a la plaça Major, però serà la plaça Comamala, que està aquí al costat. El dinar popular, amb la rosada. Estan les places limitades a 200 persones, el preu per 9 euros als adults i 6 euros als infants. I a 2:45 de la tarda començaran actuacions musicals amb sarsa, el diluvi i certs freixes. Doncs bé, moltes gràcies per la vostra assistència i que vagi molt bé. I salut!